El cas era eixit al carrer aquest cap de setmana. Una nova edició de la Fira Comercial i Gastronòmica Sabers i Sabors ha permès gaudir durant dos dies de la millor gastronomia i del comerç local als carrers d'aquesta localitat de l'Horta Sud. Amb activitats pensades per a totes les edats i en clau lúdica, l'alcaldessa de la localitat, Eva Zamora, s'alegrava de la volta de la fira. Tots teníem moltes ganes de fira, de cap de setmana de fira, que és una de les caps de setmana més importants que té la nostra localitat. I així estem. Segurs, estarem segurs, hem fet una distribució distinta a la tradicional per a que la gent pugui passejar en seguretat, però pugui passejar i fer-se un quinto, una tapa i comprar pues, a la gent del poble i els nostres dolços i els nostres productes. Juntament amb la gastronomia i el comerç, el teatre, la màgia i la música han sigut els protagonistes d'aquest cap de setmana que tornava després d'un any en què no es va poder celebrar per la pandèmia. Entre els espectacles que s'han pogut gaudir s'encontrava un motor punk de la Fam Teatre, l'orquestra Pícola i el grup de metals de la Societat Musical Santa Cecília d'Alcàsser. El president de la Diputació de València, Toni Gaspar, també va voler estar present en aquesta fira gaudint de la seva volta. Després de mesos de pandèmia, esta fira d'Alcàsser, esta fira comercial i gastronòmica, el que demana és eixir al carrer, recuperar aquests espais que abans hem tingut que deixar aparcats i recuperar aquest comerç, no? Aquest comerç, aquests bars, aquesta gastronomia. Aquesta celebració, que s'ha tancat amb una gran afluència de públic, serveix, a més, com de suport a l'activitat de comerç local. Un suport que enguany s'ha convertit en vals perquè veïns i clients puguen comprar en el comerç local, no solament en la fira, sinó també els pròxims mesos. És una fita que ve a recolzar lo que la política que estem portant de recolzament i dinamització del comerç local des de ja fa molts anys i una mostra d'aquest recolzament i és esta fira. Amb aquesta activitat, l'Ajuntament d'Alcàsser se suma a la celebració del Dia de Comerç de la Comunitat Valenciana, una iniciativa posada en marxa pel Consell i que pretén donar visibilitat a la labor del comerç de proximitat.